Com a principals novetats, aquest any i en commemoració d'aquest 25è aniversari farem un concurs que ja corre per xarxes socials, el qual mitjançant una història que ens expliqui algú que ha tingut a veure durant aquests 25 anys farem un sorteig d'activitats gastronòmiques i tal de la ciutat de Manlleu. Posterior també ens complau molt anunciar el primer concurs nacional de llangonissa tradicional a nivell nacional. Vinga, va! Amb l'objectiu de donar resposta. Us puc dir, hi havia algun lloc. Però el que sí, la veritat és que... No sempre ho heu fet. La manera que ho està fent en Cesc és la manera en la que Cesc s'ha tregut ja aquí. La panxeta. La panxeta. La panxeta. La panxeta. Fet bé el cap amb la panxeta. La rostida dels porcs és tradicional de tots els anys i és una cosa que crida molt l'atenció als turistes que venen a veure la fira, perquè durant 14 hores aquell porc es va coent a poc fins a l'entrega el dissabte al vespre per sopar i el diumenge per dinar. I una de les activitats que ens sentim molt orgullosos de representar és la tradicional matança del porc a la plaça d'aquí a Manlleu. Gràcies.